Benvinguts a Onar. Avui tenim amb nosaltres a l'Elisabet Raspall, que ella és compositora catalana i pianista. Hola, Elisabet. Hola. Ens fa molta il·lusió que estiguis aquí amb nosaltres. Ai, moltes gràcies. No, sí, perquè nosaltres la música és un camp que realment aquí en el podcast no el toquem, solament l'hem tocat una vegada, quan va venir el Joan Gobert, un noi fantàstic, pianista també, però no, la música no és. Però com ets tan creativa, acabes de treure ara un nou àlbum, a part també estàs a l'ESMUC, també has fet teatre, tens una creativitat bestial i ens encanta, i llavors doncs ens fa molta il·lusió que siguis aquí. Moltíssimes gràcies per convidar-me, a mi em fa molta il·lusió. Merci, doncs a veure, Elisabet, tu com va començar tot plegat? Perquè hi ha molta gent que diu no, és que el meu pare, o mira, nosaltres venim dels tiets, però tu com et va venir aquest camí de la música? Bueno, és una curiositat molt... Sempre l'explico, és la meva mare, tot ve de la meva mare, que ella quan era petita anava a visitar la seva tieta i la veïna de la tieta tocava el piano, que va ser la meva professora, i sentia que tocava la veïna clinc, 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 i la meva mare es posava a tocar damunt la taula per fent, o sigui... fent com de broma. Sí, com que ella tocava... Molt bé. Sí, com que era ella la que tocava, no? I deia, ai, com m'agradaria tocar el piano, tocava les taules, i deia, quan tingui una filla la porto de seguida a música, i jo vaig ser la primera filla, ja no els meus germans, que els meus germans deien, i a nosaltres per què no ens hi vas portar? Perquè ella tenia la idea que eren les nenes les que feien piano o feien música, i ens hi va portar a mi i a ma germana. Molt bé, però la que t'has dedicat plenament, professionalment, i a més que t'ha anat molt bé, ets tu. Sí, jo ja vaig començar, ens hi va portar de molt petites, amb 8 anyets, i ja ho anava fent, i quan vaig acabar l'institut dic, aviam, què faig? Jo volia fer psicologia, però dic, ja estic a meitat de piano, havia fet molts cursos, ja anava aquí al Conservatori del Liceu, dic, segueixo per aquí, que és molt el meu, no? Sí, realment. I després te'n vas als Estats Units? Sí, vaig passar pel taller de músics, o sigui, aquí va haver un canvi d'estil, jo feia clàssic, vaig fer el canvi al jazz, al modern, i després vaig anar als Estats Units, o sigui que sí, ha sigut un no parar, ha sigut tota la meva vida, en realitat. I amb uns grans mestres, també. Vull dir que tu t'has rodejat de gent, has estudiat amb Tete Montoliu, Lluís Vidal, Barry Harris, bueno... Tinc una llista aquí... És la llista molt bé. Molt àmplia i molt gran, que vull dir que això tu n'has après molt i ells n'han après molt de tu, perquè no? Bueno, jo penso que sempre és bo tenir mestres, no? O sigui, és que aprendre contínuament, i aquesta curiositat em va portar així allà lluny també, i vaig veure altres mons, vaig conèixer músics d'altres indrets, i això va ser un intercanvi molt interessant. Bueno, tots els músics som bastant així, ens agrada molt, som curiosos, i ens agrada barrejar-nos i ampliar el coneixement. Molt bé, però no sols amb la música, perquè també has fet televisió, has fet molts concerts, també has fet teatre, que has treballat moltes tecles, sempre amb la música, això sí, però a diferents àmbits, no? Ara justament tens un bolo amb el fingidor, no? Sí, amb en Pep Tossar, que com tu ja bé saps, doncs ja he treballat 2 vegades amb ell, estic molt contenta que compti amb mi perquè el considero grandiós, i en aquest segon projecte que m'ha convidat, que es diu El Fingidor, sí, és un projecte preciós, és d'aquests que fa ell, aquest format que combina el vídeo amb alguna branca artística, en aquest cas hi ha circ i música, i la Joana Gomila, la cantant, i jo portem aquesta part, i ara tenim una actuació. Home, que bé. No, perquè realment és un conjunt de tot que quadra perfectament, la música, la dansa, el vídeo, el teatre, i a més que tot flueix fantàstic, està molt bé. Són espectacles molt ben pensats, molt treballats, molt conscients, i amb aquesta finalitat de fer arribar figures, en aquest cas Fernando Pessoa, fer-lo descobrir si no el coneixes, o si ja el coneixes, doncs aprofundir, i és molt interessant i molt bonic, la veritat. No, i a més es nota que hi ha una bona química, perquè l'ambient és que es veu, això es reflexa en el teatre i és una meravella.
és una meravella. Doncs que bé, però... I a més, no sols queda aquí el tema, que també estàs com a pianista dins estàs a la vertent d'ensenyament a l'ESMUC, no? Que estàs com a pianista acompanyant, no? Sí, des dels inicis aquesta és la meva tasca allà, la meva feina, i m'encanta, perquè tenim l'oportunitat d'acompanyar tots els músics que han passat per allà, nous talents que després han esdevingut conegudíssims i nosaltres estem allà per acompanyar-los. Som un trio fixe, no? El trio base que diem, i veiem passar tota mena de joves talentosos. Home, i això, de veritat, que rodejar-te de tanta gent jove i amb moltes ganes i molta ànsia és bestial. És bestial per aquest entusiasme que t'encomanen i també perquè tu has d'estar en forma, tu no pots apalancar-te i sempre t'has d'estar entrenant, no practicant. No, i tant, bueno, i això tu no et falla perquè és que no pares. Allò, ara tinc el concert aquí, ara estic gravant... Per cert, això de gravar. Darrer àlbum, tatan, la fem, aquest dolç, és com un dolcet. A la Teia. A la Teia, sí. Que bé, que maco, que preciós. És molt bonic, el disseny és d'en Sebastià Serra, que és el meu veí. Que bé. És un dissenyador fantàstic. I aletheia vol dir veritat. És una paraula antiga grega, que és tot un concepte filosòfic, es veu, que podria dir també com Alícia, no? Es podria dir Alícia, la pronunciació, que és com Alícia en el País de les Meravelles. Ella és l'única que és real, no? Clar. I és això, és aquesta idea de perseguir la veritat, de trobar la teva veritat dins el teu ésser. Bueno, és bastant profund el tema. I jo buscava un terme així que sonés a femení, que sona molt bé. Ho va passar aquest terme a la Mireia Rossí, que és la directora del Museu Balaguer de Vilanova, que coneix molt els mites i tot, i li vaig agafar de seguida aquesta paraula, i ve a homenatjar aquesta veritat que sempre va amb mi, que és la música clàssica. Tot i que el que has explicat de la meva vida, del meu currículum, que he anat provant diferents estils, la música clàssica sempre m'acompanya. I llavors volia fer aquest homenatge a aquesta veritat, que és la meva veritat, diguem-ne, i per això hi ha aquesta... Està molt bé, perquè realment hi ha la clàssica, hi ha jazz, i també tenim unes meravelloses improvisacions, de veritat, que molt bé. Trobo que has fet com una mica el que a tu t'ha vingut de gust i una mica el que a tu t'agrada, no? A veure, tots els discs, els àlbums, realment cada un són una meravella, tant el I Love Jazz, el Límits, el Vital, com era el Presents, bueno, és que n'has fet 15, n'has fet molts, ets una treballadora... 15 fillets, són els meus fillets. Però tu no t'enganxarà, diu, a mi la inspiració et pilla treballant sempre. Sí. Perquè és que sempre estàs... Sí, sempre tinc alguna cosa entre mans. Sí, ara estic fent una cantata, això encara no t'ho havia comentat. Perquè anava a dir, i quin projecte tens? Perquè dic, però ara esperem, gaudim d'aquest, però realment volia preguntar-t'ho, però veus, és que no anava errada, No, perquè això sí, m'encanta, tenir una cosa entre mans, haver-la d'acabar i posar-li forma, no? És una cantata perquè es fa aquest any és el 50è aniversari de l'Escola de Música de Vilanova, Escola i Conservatori Municipal Mestre Montserrat, i m'han encarregat aquesta cantata, que em fa molta il·lusió pensar que fas cançons perquè tots els nens les cantin, no? I la lletra, el text és d'un escriptor i jo haig de posar-li música a les cançons, no? I és un repte molt, molt divertit i m'encanta, m'absorbeix molt i m'encanta. I molt per Vilanova, realment és essencial, és molt l'arrel, vull dir que Vilanova per tu és... Sí, sempre fan broma, sempre diuen, home, t'haurien de fer com... Jo crec que sí. Perquè sempre parlo molt bé... De Vilanova, és veritat. Sí, perquè m'hi sento molt vilanovina. I t'inspires molt en Vilanova. Sí, t'agrada. Bueno, és casa, però
la casa la portes amb molt orgull i molta... Vull dir que a tu t'agrada, ets una persona que sempre obre les portes de Vilanova, vull dir que sempre parles de Vilanova. Sí, hi va haver quan era més joveneta no vaig... Normal. Sí, allò que tens una edat que dius fora i vaig venir cap a Barcelona, que també m'encanta, i encara hi segueixo, però sí, estic tornant més cap a Vilanova perquè ho trobo meravellós. Clar. No, que bé. Sí. Que bé, doncs escolta, doncs et volia dir que a part això de clàssica, jazz, aquestes improvisacions meravelloses i també les suites, aquestes suites teves, molt personals. No té res a veure amb la suite clàssica per al lloc, però mira, em va venir de gust posar-li suite perquè hi havia una obertura. Mira, em venia de gust posar aquests noms una mica clàssics, no? Però interludi, així. I llavors hi ha un conjunt de peces que són les inicials del concert i del disc, que duren un quart d'hora, uns 20 minuts, que són totes seguides, i dic, mira, això té color de suite, té una unitat, no? Doncs posem-li la suite a l'Etella, precisament. Sí. Que bé, sí. Que bé, no. La veritat és que m'ha agradat molt. I bé, això ja no solament ho diem nosaltres i ho diu molta gent, sinó que has tingut molts premis, molts premis, i ara jo crec que avui serà com campanada perquè estàs finalista a l'Enderrock i queden hores per saber si jo des d'aquí molta... Gràcies. També es diu, a música es diu com al teatre? Es diu molta merda o no? No tant, no, això ho copiem dels teatreros. Sí, ho copiem, però bueno, també ho diem, a vegades. Sí? Però ves que vagi molt bé, molta sort, això també ja entra, no? Sí, bon bolo. Bon bolo. Doncs escolta, et desitjo tot el més bo que hi hagi i que puguis aconseguir. Ja estar finalista és un gran premi. Sí, per mi és un gran premi, a més és per votació popular, tothom m'ha demostrat molt de carinyo, estic molt... Ja amb això ja em sento premiada. És la segona vegada que arribem a finalistes, o sigui, són entre els tres... O sigui, ja em fa goig pensar que és un dels 3 discs que la gent ha considerat com un dels millors discs de jazz de l'any passat, o d'aquest any, i l'I Love Jazz també ho va ser, o sigui que jo ja em sento molt satisfeta, ara guanyar, no? Doncs mira, ja ho veurem. No, i a més has tingut bastants premis de l'associació de jazz, d'aquí, també de la Ràdio Nacional, la Ràdio 4 i molts altres, vull dir que deus tenir una bona col·lecció a casa, No, que això està molt bé. Els premis estan bé, sí. També l'any passat em van donar de l'AIE, Premi a la Trajectòria, l'Associació d'Intèrprets i Executants, que es diu... I jo dic, home, a la trajectòria, dic, però si encara estic a la meitat. Clar, però ja m'han premiat. Però és que clar, quina trajectòria. Ja he fet bastanta cosa. Jo em penso que encara haig de començar, però he fet bastanta cosa. Bueno, això està bé. Això està bé, que sempre que tinguis com projectes i coses. Sí, doncs el que et parlàvem aquí de la Tella, els teus projectes, doncs ja ens has explicat ara el que faràs per Vilanova, que és un gran projecte, és molt maco. És molt maco, sí. És molt maco com vas començar la carrera, perquè moltes vegades tot això ve una mica del somni, no? D'un somni de la teva mare, no? Sí, no, la teva mare somiava, doncs ella no ho va veure com ella perquè potser no, però va somiar que potser això i que tu li hagis donat el permís per fer això i hagis gaudit, em sembla fantàstic, no? Una bona manera de començar. Clar, ella volia però que jo fos senyoreta de piano com ho va ser la Blanca Rosa Bertran, que és la seva veïna que tocava, i ara quan veu diu, on vas? Aquí amunt no pares, amunt i avall. Clar, però és versió Elisabet, home, aquí has posat, home, el segell hi és, això està clar, només faltaria que no haguessis posat la teva versió, la teva essència tan autèntica i tan de veritat. La veritat és que sí, Doncs escolta, ara que... Bueno, i a més, tu tens la teva pròpia banda. Tinc la meva pròpia banda, tinc el meu propi segell. El teu propi segell? Sí, Raspall Records. Això està molt bé. Em sona superbé, Raspall Records, m'encanta. No? Sona molt bé.
Elisabet Raspall Records. Bueno, sona com molt bé, no? Sona molt bé. Però, a part, has treballat per altres bandes. Tu has treballat per la del Diego Brothers. Del Diego Brothers, sí, vam gravar un parell de discos. Sí. Vull dir que, a més, et sol·liciten altres bandes de dir ei, escolta, Elisabet! Sí. Tu nous deus tenir pocs, perquè sempre, ei, vols vi? Ostres, sí! I a més amb entusiasme, amb ganes... Sí, perquè això ja et dic que també és molt propi d'aquesta professió, que ens agrada barrejar-nos, provar nous projectes, com sonarà ara aquest amb aquest, com sonarem i provar... Ens agrada. Sí, us agrada, però tu a més... Dona, també hem de posar aquí el tema, vull dir, el tema de dona, bueno, ara sí, resulta que soc bastant pionera en aquest terreny, no? Aquí. Perquè tu hi ha algú que dius, ostres, mira, aquesta, quan vaig sentir aquesta, diu, jo vull com aquest, o hi ha alguna cosa que t'hagi com... Sí, sempre anomeno a la Mercè Rossi, que malauradament ens va deixar molt jove, però sí, això va ser una pèrdua tremenda. És la germana del Jordi Rossi, que toca la bateria i és molt reconegut també, i el Mario, que Mario Rossi toca el contrabaix. Els tres eren excepcionals. I ella, malauradament, va morir jove, però jo la seguia perquè ella va anar a Berkeley primer, a Boston, jo també, i la veia valenta, que sortia, tocava amb tothom, saps? No es feia petita, al contrari, ella... Sí, creixia. Creixia i estudiava molt i jo em volia semblar-me amb ella. O sigui que, d'alguna manera, des d'allà on sigui, jo penso que he agafat una mica la seva força. No, i tant. No, la seva força i la teva, perquè Déu-n'hi-do. Bé, doncs nosaltres aquí a UNAR recomanem coses, però bé, estaria bé que ens parlessis una mica de tots aquests àlbums que ens has portat, perquè quin era aquest? Deies que era un que havies treballat amb... Sí, aquest que es diu Gestanyoles és amb la castanyolista i ballarina Belén Cabanes, també vilanovina, és l'anterior a l'Aletella. I aquest, de fet, ara l'estem reanimant, o sigui, aquest estiu presentarem un nou projecte, altra vegada amb ella i amb la Pepi Izquierdo, la violista, que toca... Que toca amb aquest. Sí, molt bé, que interessant. Sí. Amb castanyoles, la teva música... Sí, i també algunes versions d'altres estils també. Aquí farem un projecte, l'estem treballant. Això és la primícia mundial, diguem-ne. I aquí us he portat un petit sortit dels meus 15 discs, aquest es diu Plujas, amb el disseny del Federico Bavina també, que és molt bonic. Bueno, a mi m'agraden aquest és molt boniquet. Aquest és el present, que és amb en Dani Pérez, que és el guitarrista que també és aquí, a la platja Vilanova a les 7 del matí. Bueno, aquestes coses no. Aquest es diu L'estiu al cor, amb un relleu de Peles Fanosa, que és molt bonic també. I aquest es diu El Petó, amb Chris Chick, un saxofonista increïble, nord-americà, i és el Petó, que és un duet ell mano a mano. I és un petit sortit perquè, clar, falten els altres. Home, és que no pares. Bueno. No sé, 15, Déu-n'hi-do, quina feinada. Cadascun... Moltes gràcies per mostrar-nos la teva obra. Bueno, part de dels teus àlbums, que com a compositora ets incansable, realment. Estaria bé, no?, fer com un llibre o algun recull. Sí, estoy en ella, vull dir que ho farem. Molt bé! Clar, perquè es va sumant 10 composicions d'aquí, 10 d'aquí, doncs ja són unes quantes. I tant! Home, això seria... Sí, serà el meu llegat aquí. Estarà molt bé! Bàsic, quedarà això. Que bé! Doncs mira, ho hem dit així, ho hem dit per part, perquè penso que podria ser una bona història, però bueno, evidentment ja ho tenies en ment. Sí, però vaig lenta, o sigui que gràcies per recordar-m'ho, perquè així també vol dir que li haig de fumar canya. Lenta no, sort que tu creus que vas lenta, perquè és que no pares. Escolta, nosaltres aquí a UNAR recomanem coses que ens agraden i la gent que ve que li agradin. No fa falta que sigui ni l'última, ni alguna que t'hagi agradat, no allò, a la pel·lícula de la meva vida, o no. Per exemple, tens algun llibre que ens diguis, escolta, mira, doncs aquest us el podria recomanar. Sí, jo vull recomanar-vos un que és molt especial, que és de la vilanovina també, Joana Aina Escales, que és la
la mestressa ara mateix de l'Hotel Cèsar, d'allà de Vilanova, i el llibre es diu Males llengües. Males llengües és un treball que ell ha fet, una novel·la que barreja realitat i ficció, i barreja, o sigui, ella diu que li han dictat els esperits dels seus avantpassats perquè s'inspira amb la fundadora d'aquest hotel, que és la seva besàvia o més, ara no sé si és Raqueta besàvia, no sé com... O sigui, ha anat enrere i ha trobat la figura d'aquesta dona que va crear aquesta fonda primer i després es va convertir en l'Hotel Cèsar, que és una monada d'hotel, és únic. I la història d'aquesta dona també és molt, molt bonica, combinada amb la història de Vilanova. Vas veient tota l'evolució de Vilanova i això és molt bonic. Ah, que bé, doncs mira, Males llengües. Males llengües, molt recomanable, molt bonic. El vam llegir en veu alta amb la meva mare i va ser una experiència molt bonica. La meva mare és molt gran ja, però va ser molt enriquidor per les dues, perquè ella va recordar abans passats, noms que li sonaven molt vilanovins i com es van formar, doncs, com va arribar el ferrocarril a Vilanova, aquesta sèrie de coses molt antigues. Que bé, no? I a més, haver tu llegit a la teva mare històries i ella en recordar-se'n i tot, segur que ha sigut una experiència molt enriquidora. Molt bonica. Que bé. Doncs escolta, moltes gràcies. I d'exposició? Tens alguna exposició que ens poguessis recomanar? Bueno, en tinc un parell que estan pendents d'anar-hi. Una me l'han recomanat molt i s'acaba aquest diumenge, dia 22, a Sitges, és d'aquest pintor Artur Carbonell, i m'han dit que és preciós i jo no el coneixia i el que he vist ja per fotografia m'ha agradat, m'agradaria molt anar-hi a veure-la, me l'han recomanat. I després també la de... I aquesta de l'Artur Carbonell, on es fa l'exposició? A Sitges, al Palau Maricel, tinc entès. Molt bé, i tant. Maco, xulo. I després el Josep Cercós, que la fan aquí al Museu de Música de Barcelona, que també és un músic, no és tan conegut, i aquest any és el seu centenari, i llavors es fan aquestes exposicions i diferents coses per conèixer-lo, per descobrir la seva figura, i que tinc molta curiositat d'anar-hi, com que està allà al costat de l'ESMUC segurament faré els possibles per anar-hi. I és per celebrar el seu centenari? Sí. Ah, molt bé. Sí, tinc entès que també faran concerts i així. És una música, l'he escoltat una mica i és un músic per descobrir molt interessant. Ah, doncs mira, aquest anirem. I de teatre, doncs, quin ens podries recomanar? A part del Fingidor... Sí, molt bé, clar, el Fingidor. El Fingidor, doncs clar, la Joana Gomila, que és la cantant, ella també actuava amb una companyia de dansa que és la de la Làlia Aiguader, que han estat fins ara al TNC fent Inestable, aquest espectacle que em va encantar, va frapar molt, perquè és un espectacle de dansa que et passa, que t'atrapa des del primer moment, la temàtica també és molt interessant, crec que ara començaran a fer bolos, o sigui que estiguem al cas perquè val molt la pena. Val la pena. Sí. Doncs moltíssimes gràcies per ensenyar-nos a mostrar-nos el teu últim treball, a la Teia, amb unes hores... Podrem saber si ets, finalista ja ho ets dels Premis Enderrock, però si al final l'has guanyat, de totes maneres et desitgem el millor, tot el millor, i tots aquests projectes, amb la Belén Cabanes, també aquest llibre amb les composicions, també amb aquests 1000 projectes que tens i mostrar i fer tots els concerts i les presentacions de la Leteia, que per cert també el tenim en vinil, avui no us l'he portat però em fa il·lusió també haver-lo tret en vinil, perquè clar, sí, o sigui que... El vinil torna, El vinil, sí, jo quedo parada, la gent els busca, hi ha botigues especialitzades i està molt bé. No, i tant, i tant. Sí. A mi m'encanta el vinil. I molta gent es compra, diu, ostres, jo m'he comprat un tocadiscos. Com que t'has comprat un tocadiscos? Sí, genial, que bé. Oh, que bé que hagis tret un vinil també. Sí. Doncs enhorabona i mil gràcies per estar aquí amb nosaltres a UNAR, que ha sigut un plaer
Un plaer realment, bueno, molt bé, perquè ho havíem parlat alguna vegada Sí. i ara al final quan surt ja ha sigut en el moment que també ha sortit el teu projecte, Ai. així que... Bueno, moltíssimes gràcies, Marta, sisplau. O sigui, per mi tot un honor que hagis pensat en mi, que m'heu convidat i donat l'oportunitat d'explicar una mica. Sí, perquè la música no, és una cosa que nosaltres no posem, perquè tenim moltes tenim seccions, moltes coses. però clar, no podíem no fer-ho. És que si comenceu amb música és que no parareu, és que hauríeu de fer un programa. És solament de música, perquè té tot. Doncs bé, a vosaltres, si us ha agradat, doncs ens podeu seguir, estem al YouTube, a l'Insta, a l'Spotify, on sigui, i ens seguiu, ens doneu like, i tot, de veritat, nosaltres encantats.